pèrdua del Bosch l'han vist recompensada avui per la primera victòria del seu equip en esta recent estrenada lliga. Ha sigut a costa del Club Esportiu Dénia, que ha sigut el primer a tastar-ho en este llançament de Gervasio que se n'ha anat alt. Fins al minut 23 no ha hagut resposta de l'Ontinyent en este llançament de César Remón, que Ivan Vidal ha enviat a córner. A la treta el rebuig ha quedat mort a peu de César Remón, però la defensa ha desbaratat el perill. La millor ocasió en la primera part del conjunt de Nino Lema ha sigut esta acció de Rafa Belda, que se n'ha anat bé de Gonzalo, però s'ha atracat de valor. Javi Rubio, el més actiu dels atacants del conjunt de Toni Aparicio, també ha tingut una bona ocasió, però el valor ha eixit mortet i ha acabat a les mans d'Ivan Vidal. No ha sigut fins a la represa quan ha arribat l'únic gol del partit. Era el minut 2. El control d'Álvaro Líbano ha sigut perfecte. Els jugadors de la Marina reclamaven una possible mà en el control que no ha existit. És el segon gol d'Álvaro Líbano en esta lliga. En esta jugada podria haver pujat el segon en el marcador a favor de l'Ontinyent, però estava invalidada. L'acció era de Feli. En fora de joc estava Álvaro Líbano, que és qui ha fet la posterior rematada. A punt d'arribar a la mitja hora de la segona part, Pitu Rial ha estat a punt de sorprendre el porter Miguel Ángel. El valor s'ha estavellat en el pal esquerre de la porteria de l'Ontinyent. Al partit no li ha faltat la clàssica jugada polèmica. Han sigut estes mans de César Soriano. En les acaballes del partit, el Dénia ha tingut esta acció per a empatar en botes d'Israel, que no ha sabut aprofitar-ho. Tornem a veure l'acció que haguera pogut permetre a l'equip de Nino Lema emportar-se un punt del Clariano, però finalment se n'ha hagut d'anar de 8. Ha sido un partido muy igualado entre los dos equipos. 3 opciones, posiblemente más claras las tuvimos nosotros, pero en esto del fútbol gana el que hace más goles. La mano la vio todo el mundo, pasa que si no la pita me molesta, evidentemente. Es un penalti muy claro que lo ve y el Linier lo tiene que ver porque está enfrente, y la excusa del Linier es que él no lo puede pitar, que para eso está el árbitro. Me parece demencial. Sabien que ara va ser un partit molt equilibrat entre dos equips d'un estil molt paregut, en la pressió sobre el rival, i bueno, era molt difícil, i estava claríssim que el que fera un gol anava guanyant el partit, perquè després és complicat, no? Encara que hem tingut nosaltres un altre i ells han tingut un altre també, però jo crec que al final el que més ha fet per guanyar el partit ha sigut l'Ontinyent. Altre duel important era el que se jugava a Castalla avui entre el Castelló i l'Alcoyano. Castelló, que s'havia reforçat prou de cara a esta temporada en segona B, després de baixar la passada campanya de segona divisió, i un Alcoyano que havia jugat els playoffs d'ascens de categoria, els eliminatoris d'ascens, però no havia pogut passar de les eliminatòries prèvies. En definitiva, dos equips que busquen també estar enguany en l'alt de la classificació. Guanyava el Castelló 2-1 fins a que faltaven 6 minuts per acabar l'encontre. Doncs en aquests 6 minuts l'Alcoyano li ha remuntat aquesta moral que sempre diu que té el conjunt de l'Alcoyà, i este és el tercer gol que donava la victòria 2-3 ja en el temps afegit marcat per Fabiani. Per tant, Castelló 2, Alcoyano 3, i no estava massa content el president José Laparra d'este resultat, ni molt menys, com veurem a continuació. Es algo incomprensible, ¿no? Yo creo que estem pecant de massa i som massa ingenuos nosaltres, ¿no? No pot ser que després de fer-lo més difícil en 5 minuts pues mos tornen a ficar 2 gols, ¿no? Ja passa en el partit de Copa i la veritat que te deixa així en cara de tonto. Sos Castelló, sos Castàlia, i així se ten que acoplar a pressa. No he vist tan enfadat quasi mai, i això que la temporada passada tingué també motius per enfadar-se molt José Laparra, però és que de veres, en 5 minuts te remunten el partit i te quedes mirant en cara de tonto com sempre dia. Bueno, anem a veure ja el resum d'este partit que ens ha preparat Maria Gómez. El Castelló ha caigut derrotat a casa per 2-3 davant l'Alcoyano en un partit que ha tingut 2 parts ben diferents. El primer temps ha predominat el joc travat, sobretot al mig del camp, i els espectadors de Castàlia apenes han vist ocasions de perill. Durant els primers minuts, els porters dels dos equips només han entrat en joc en jugades a pilota parada. Només Luis Miloro, per part del Castelló, ha sigut capaç d'inquietar a Maestro durant els primers 45 minuts, però ha creuat massa el seu xut. Per part de l'Alcoyano ha sigut Àlex, que ha arribat en perill a l'àrea de Rangel, però la defensa albinegra ha desbaratat l'ocasió. En la represa el partit ha canviat per complet, encara no s'havia complit el minut 2, quan Gato ha aconseguit avançar els visitants. Però poc ha durat l'alegria dels de Paco López, perquè Carrión ha comès penal sobre Luis Miloro, que acabava de rebre una bona passada de Mamadí. El propi Luis Miloro s'ha encarregat de llançar la pena màxima per a fer l'1-1.
Minuts després, Diego Jiménez ho intentava per a l'Alcoyano, però Rangel ha rebutjat el xut. El partit estava boig i es succeïen les ocasions per als dos equips fins que al minut 36 Mamadi Dianga aconseguia pegar-li la volta al marcador. Era el 2-1 per al Castelló. Però l'Alcoyano no es resignava i a 4 minuts per al final Jorge Jiménez aconseguia l'empat a 2. Mamadi encara ho ha intentat, però Maestro, molt atent, ha impedit el gol. I ja en temps afegit ha arribat la poalada d'aigua freda per als de Jordi Vinyals. Rangel ha rebutjat el xut de Jorge Jiménez, però el rebuig l'ha aprofitat Fabiani per a fer el definitiu 2-3, que deixa l'Alcoyano amb 4 punts i el Castelló amb només 1, i amb la moral molt tocada després d'haver tornat a deixar escapar un partit en els minuts finals. El dia del Portugalet és el mateix guió, no? Es veu que no hem après, hem parlat, sabíem el que ens estem jugant, fem el més difícil, que és remuntar un 0-1, crec que fins al minut 85 hem merescut clarament guanyar aquest partit, i després en 5 minuts som capaços de tirar-ho tot un altre cop, no? Es una victoria para reforzar el trabajo que venimos haciendo. Yo creo que es importante sobre todo para ganar en confianza, ganar en la autoestima colectiva. Els entrenadors, cada un, el que passa quan tu no guanya, les coses se compliquen i el que ha guanyat ha fet una gesta heroica que també és que l'ha fet a l'Alcoyano, traguent-li el partit i 5 o 6 minuts finals de l'encontre a Castàlia. Altre duel valencià, Orihuela, Alzira, empat a 0, però s'ha pogut trencar aquest empat a 0 amb una jugada clau de l'encontre i és un penal que ha fallat Rodri. Ahí veuen l'acció del penal que sanciona l'àrbitre, ho indica també l'auxiliar senyalant el banderí cap avall, i el penal el falla Rodri. Eren 10 minuts de la segona part quan se produeix aquesta jugada de l'acció. Queda expulsat el jugador de l'Alzira, que acaba el partit en 10 homes. Era Cristian, el jugador de l'Alzira, i ahí està el penal de Rodri al pal, errat, i d'ahí el 0-0 definitiu. Anem a veure ja més coses d'este partit, d'este encontre entre l'Orihuela i l'Alzira, que acaba, com hem dit, amb empat a 0. Este punt, desde luego, és molt valiós per a nosaltres, per el rival que teníem davant, perquè és l'equip ara mateix que crec que està en millor forma del grup, y yo creo que reforza la nuestra confianza y reforza el trabajo que ha hecho el equipo en estas 3 jornadas, desde luego. Si hablamos de las 3 jornadas, lo hubiéramos firmado y lo firmamos. Si hablamos de hoy, también lo firmamos porque el equipo yo creo que ha hecho un buen partido. Simplemente, pues bueno, circunstancias del fútbol, hoy no ha dado el palo, hay que seguir trabajando, un punto más y está la línea. La primera part entre oriolans i alzirenys ha sigut per a oblidar. Cap dels dos equips ha sigut capaç de trenar ni una sola jugada de perill clar sobre la porteria contrària. Només l'Orihuela ho ha intentat amb més insistència, però només podia acostar-se a la porteria defesa per Sito per mitjà de jugades a baló parat. L'Alzira, que tampoc no era capaç d'enllaçar jugades de perill, ha tingut la més clara en un contracolp en què Pulga ha tractat de sorprendre Ricardo des de juny. Així ho havíem repetit. La resta dels primers 45 minuts ha transcorregut en domini local, però sense cap incidència en el marcador. El central de l'Orihuela, Benja, era l'únic que podia interceptar el baló per dalt i fer mal a la porta alzirenya. En la segona part ha arribat la jugada clau. El col·legiat ha xiurat penal per unes mans del jugador de l'Alzira, Cristian, que ha vist la segona groga i ha enfilat el camí dels vestidors. Rodri, amb un llançament al pal, ha malbaratat la millor ocasió per als de la Baixegura. L'Orihuela, amb un jugador més, ho ha intentat, però avui no ha sigut una vesprada de claredat d'idees dels homes de Pato. Els de la Ribera, que jugaven el seu segon partit consecutiu fora de casa, han juntat les línies i han defès el punt sumat com un gat panxa per amunt. Així han anat transcorrent els últims minuts, amb l'Alzira refredant el partit i l'Orihuela tractant per tots els mitjans foradar la porteria de Sito. Els groguets han estat a punt d'aconseguir-ho en els minuts finals del partit, però el porter blaugrana ha estat molt atent. Amb este resultat, l'Orihuela queda en segon lloc de la taula amb 7 punts, mentre que l'Alzira no acaba d'eixir dels jocs compromesos de la classificació. L'últim duel que anem a analitzar dels equips valencians és el de Gandia-Alacant, un Gandia que torna a la segona divisió B, després passar per tercera divisió, i Alacant que ha mantès el tipus una temporada més. Empat a 1 al marcador, salvant-se l'equip visitant, l'Alacant en el minut 8 de partit, el 0-1, el gol de Serra Mitjà, és el que ha fet el gol del conjunt alacantí.
0-1, ahí està el remat de cap, sorprenent a la defensa del Gandia, i el Gandia que empata en el minut 24. Ahí els abrazos dels jugadors de l'Alacantis. Trau un córner per banda del Gandia i remat de cap de Jonathan, que per cert s'ha expulsat en el minut 85 d'este mateix encontre. Per tant, empat a 1 entre Gandia i l'Alacant. Aquestes són les declaracions dels entrenadors dels dos equips. Que entramos en el partido con la idea que teníamos, ¿no? De intentar, pues bueno, ser muy intensos, estar muy concentrados. Sabíamos que el rival aquí en casa, pues bueno, tiene una serie de argumentos que teníamos que intentar desde el principio, pues alejarnos de ellos, ¿no? Yo creo que el equipo lo hizo cuando pudo y dominó, sobre todo esa segunda jugada. Tuvo balón los primeros 15-20 minutos hasta el gol. Y a raíz de ahí yo creo que ellos, bueno, impusieron más lo que querían, ¿no? De buscar pues a Rubén ahí arriba. Dominaron bastante mejor esa segunda jugada, tuvimos muchos desajustes en la línea defensiva y ahí provocaron, bueno, ocasiones de gol claras, situaciones a balón parado en la que llegó el gol del empate y nos costó, ¿no? Jo tot el que siga sumar, jo content, perquè jo crec que enfront tenim un equip que estarà, en teoria, té que estar per dalt, lluitant per la promoció. I queda per tant encara un equip per veure, que és el que ha fet, és el Benidorm, que no tenia duels entre equips valencians, jugava davant l'Hospitalet. Ha guanyat el Benidorm per 0-1, a veure aquest gol precisament, el gol de David Castillo, de David Cubillas, era el minut 26 de l'encontre, quan això el Benidorm ha tingut una gran ocasió, sexta, i no l'ha desperdiciada, dribla al porter i a porta buida, marca 0-1, 3 punts importantíssims per al conjunt de Benidorm. Declaracions tenim d'alguns de protagonistes, sembla que no, doncs anem a passar ja a altre futbol. Anem a passar al futbol internacional, que també té el seu racó en este minut a minut d'avui.